Parlar de gestió del PP és dir molt. Sobretot en els últims anys el PP es va caracteritzar per immobilisme absolut. Lío intern, a pesar de la seva majoria absoluta, va malbaratar, diríem, aquesta possibilitat d'estabilitat que tenia. Això va fer que s'entrara en una dinàmica de mala gestió, perquè la realitat econòmica en els últims mesos ha canviat radicalment. El deute el continuem tenint, però estem pagant els proveïdors pràcticament al dia. Els proveïdors que avui confien en l'Ajuntament de Foios estan cobrant d'un mes per a l'altre. A pesar de totes aquestes dificultats econòmiques, l'Ajuntament de Foios enguany va embarcar-se en projectes, en el desbloqueig de determinats projectes que significaran una millora significativa de la situació. Per exemple, enguany volem desbloquejar definitivament el que és la continuació de la ronda i de la rotonda per l'oest, l'entrada a l'antic escorxador. Ahir falta un tros de ronda per completar que alliberarà en certa manera el trànsit del poble. No han sigut obres emblemàtiques, han sigut obres que han estès, diríem, les necessitats, hem vist quines eren les necessitats del municipi en xicotetes o grans obres, però no obres emblemàtiques. I, com per exemple, determinades obres en el sanejament que han influït de manera molt positiva en l'evitació de les inundacions en el municipi. Després també hi ha hagut una bona inversió en l'avinguda, que s'ha remodelat, s'han canviat el paviment de les voreres, s'ha reasfaltat, s'han substituït l'arbrat. Després, en els PEPOs d'enguany, el que se van a cometre són obres que ja de manera immediata se van a començar, per exemple, la integració del que era l'antic retén de policia en els baixos de l'Ajuntament, una intervenció en els banys d'infantil del Col·legi Rei en Jaume, obres en la llar de la música, els vestidors, una tercera intervenció en els vestidors de la piscina, que s'ha hagut de fer per fases, 3 fases, en els que realment la inversió en els vestidors de la piscina haurà anat al voltant dels 120.000 euros. Un altre projecte europeu, que és el H2020, que es diu, que del que es tracta és la Universitat Politècnica ens redacta els projectes, l'Ajuntament de Foios, junt a l'Ajuntament de Meliana i d'Albalat, entrem en un consorci de municipis d'Europa que formen part d'un únic projecte, i aquest projecte se defineix en unes notes. Aquestes notes són la integració en el medi ambient, fórmules d'integració urbana dins del seu entorn natural, i estem explorant aquesta possibilitat per a sol·licitar també una ajuda a Europa basada en aquestes fórmules. En el cas de Foios, creguem que tindria una utilitat clara en el desenvolupament del polígon de la Mar. Aquest espai és una necessitat desenvolupar-lo com una zona, continuar desenvolupant-lo i apostar com una zona comercial, de serveis, no necessàriament una zona industrial com clàssicament s'entén, d'indústries pesants, una zona comercial com realment és el que ha sigut en els últims anys, sobretot pel que representa, ja no pel que representa aïlladament, sinó pel que representa en quant a tiró, en quant a atractiu de cara a que altres empreses se vulguin instal·lar i se puguin instal·lar en Foios. Les empreses s'instal·len en un municipi perquè hi ha garanties o hi ha expectatives, i les expectatives de Foios milloren substancialment quan una empresa d'aquestes característiques decideix instal·lar-se en Foios.